Em dic Joan Rebollet, vaig estudiar Enginyeria Tècnica en Topografia, avui anomenada Enginyeria en Geoinformació i Geomàtica a la Universitat Politècnica de Catalunya i Geodèsia i Cartografia a la Universitat Politècnica de València. Actualment estic treballant a l'Institut Cartogràfic i Geomàtic de Catalunya, on en total hi treballem més de 250 persones. Formo part de la unitat de Geodèsia i algunes de les nostres tasques són oferir un servei per millorar la precisió del GPS i gestionar una xarxa de dades geodèsics que es distribueix per tot el territori, o donar suport a diferents àrees de l'Institut per al càlcul de les trajectòries dels avions que fan les fotografies per a fer mapes, per automatitzar processos de càlcul amb programes que nosaltres mateixos realitzem. El nostre dia a dia contempla tasques com la gestió dels diferents serveis i l'atenció dels usuaris dels mateixos, el desenvolupament de programari, la publicació web, la realització de mapes o les sortides de camp. Tenint en compte la nostra relació directa amb els sistemes de posicionament per satèl·lit com el GPS, l'europeu Galileo, o els diferents proveïdors de cartografia a través de la web, cada dia col·laborem més amb diferents agències i institucions a nivell nacional i internacional relacionades amb la geodèsia espacial, el posicionament i la cartografia. I és que en una societat cada dia més lligada a la cartografia i la geolocalització per ubicar-nos-hi, les nostres tasques van més enllà del propi CGC, donant suport a les empreses del sector o altres institucions públiques de tot tipus, ja estiguin dedicades al territori, el medi ambient, la seguretat o les emergències.